El 1869 la Ciutadella va ser cedida a la ciutat de Barcelona i va passar de ser espai de control militar a espai verd de lleure i centre de la vida social. L'espai, dissenyat per Josep Fontseré i Mestre, es va inaugurar el 1881. El 1888, sota la direcció d'Elies Rogent, va acollir l'Exposició Universal de Barcelona. La porta d'accés al recinte firal era l'Arc de Triomf del passeig de Lluís Companys, que va esdevenir, anys més tard, punt de sortida i d'arribada d'actes esportius, com ara curses atlètiques. O aquesta festa del pedal a Barcelona, que Frederic Joandó va captar l'any 1915. El restaurant de l'exposició va ser l'edifici de Domènech i Montaner, el Castell dels Tres Dracs, que Joandó va retratar l'any 1914 i que avui és el Museu de Zoologia. Després de l'exposició, l'espai va tenir diversos usos. Així, entre el 12 i el 15 de juny de 1902, s'organitzà el primer concurs hípic a la plaça d'armes del Parc de la Ciutadella, a càrrec de l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, que s'hi celebrarà fins l'any 1911. Antoni Gallardo el va retratar l'any 1908. La Ciutadella era un dels punts de lleure de la ciutat juntament amb el Tibidabo o el Turó Parc. A banda dels jardins per passejar, com feia aquest grup d'escolars, hi havia un casino i un parc d'atraccions, el Saturno Park, amb una gran muntanya russa, Los Urales.